Posar sobre la taula els problemes que es troben les dones immigrants. Aquest ha estat l'objectiu de la jornada que s'ha celebrat aquest dissabte al Centre Cultural de Bellavista. L'activitat l'ha organitzat l'associació Cambin Cafo, una entitat només de dones de Senegal i Gàmbia que es va crear el 2010 precisament per fer pedagogia sobre les dificultats que han de superar un cop arriben al nostre país. Objetivos que tenemos son potenciar el desarrollo de las mujeres y promover la convivencia y también promover la cultura de nuestro país d'origen y también ayudar un poquito a los niños. Aquesta és la primera vegada que l'associació organitza una jornada com aquesta i ho ha fet amb la col·laboració de Metges del Món, que està desenvolupant a Bellavista un projecte d'interculturalitat. Jo crec que a través de les seves experiències realment poden viure allò que nosaltres diem una triple discriminació, no? O sigui, com a dona immigrada i com a dona negra. Al barri de Bellavista hi ha al voltant de 1.700 immigrants, un 20% de la població. El barri Bellavista ja és un barri que va rebre la immigració dels anys 70, la immigració que ara la veiem diferent, aquesta immigració, no? Amb nets absolutament aquí ja de la terra, amb aquesta immigració que ens ve ens passarà igual. La jornada s'ha allargat durant tot el matí i fins a l'hora de dinar i ha servit per reflexionar sobre salut, dones, gènere i immigració.